Empordà 107 Esports amb Dani Pagès. Avui que tancarem programa parlant de tenis taula i concretament del playoff que es disputa aquest cap de setmana aquí a Figueres, que per donar un bitllet per la fase d'ascens a la màxima divisió de tenis taula femení. Per parlar d'aquest playoff i de com es presenta, tenim a l'altre costat del fil telefònic el president del tenis taula tramuntana, en Jaume Muntada. Jaume, molt bon vespre. Hola, bones, bon vespre. Bé, aquest cap de setmana es disputa aquí a Figueres el playoff de una, per, que dona accés a disputar l'ascens de a la màxima divisió del tenis taula femení. Explica'ns una mica doncs com s'ha portat aquest playoff aquí a Figueres i en quin suport compteu. Doncs al final, com que nosaltres a la primera fase hem quedat primeres de grup, al guanyar tots els partits i només empatar-ne un, pues, el primer té el dret a organitzar la segona fase de que dona accés a la fase d'ascens, que estava definitiva. I llavors, bueno, al nostre local piqueven dos taules justes, que és el que es necessita, i evidentment jugar a casa sempre és l'avantatge que té el primer de grup i la volem aprofitar, perquè nosaltres, evidentment... És el que tu comentaves, no? És un avantatge el fet de jugar a casa. Us enfrontareu contra el Girbau Vic i contra el Suris Calella. Com estan els pronòstics, el favorit és el tenis taula tramuntana, no? Bé, sí, teòricament nosaltres som els favorites, el que passa que ja se sap, una cosa és a priori, l'altra és la realitat. Bueno, nosaltres evidentment farem el millor equip possible. Amb el Vic ja hi hem jugat a la primera fase, i si finalment ens toquen elles, bueno, els vam aconseguir un empat i una victòria, però mai ens podem refiar perquè són un equip perillós, tenen una jugada estrangera que té bastant de nivell i la veritat és que no ens podem confiar gens. Però al principi partim com a favorit, sí, sí. L'objectiu és classificar-se per disputar la fase d'ascens a Antequera, no? Sí, correcte. Tenem els 7 primers de grup, tenim l'avantatge que tenim dues oportunitats. Si guanyem el primer partit ja tindrem el bitllet com a primers, que llavors també és un avantatge, i si no ens quedaria una segona oportunitat dimensi al matí, que jugaríem contra el perdó de l'altra eliminatòria de play-off. Mm-hmm. Com estan les jugadores? Suposo que il·lusionades, no?, també d'afrontar aquest repte. Sí, les jugadores estan il·lusionades, amb ganes, jo crec que estan a punt, han entrenat molt fort aquesta setmana. Tenim sobretot la Jana, que està motivada perquè just aquesta setmana ha aconseguit el bitllet per l'europeu, en els trials que es van jugar a Irún, i bueno, estan molt motivades. Tenim la Galia Bora, que evidentment està entrenant al CAR i a marge de la Lliga també prepara els jocs, perquè ja vol estar a tope, i jo crec que arribem en un bon moment de forma. Mm-hmm. I el club en si, què significa pel club organitzar aquesta fase? Bueno, pel club estem molt contents, és un orgull, no?, que poder portar el tenis tot al màxim nivell a Figueres. Convidem a la gent a venir a veure unes partides que al marge de jugants a la classificació són a molt bon nivell, i bueno, representa que pues, intentar fer més afició i pujar les ganes de la gent. Mm-hmm. Comentaves ara que convideu a la gent a venir. Sabeu quina afluència de públic podeu tenir? Quina quantitat de públic podrà entrar? Sí, ho tenim regulat per la... Bueno, per les mesures Covid que ens ha donat la Federació Espanyola, i bàsicament l'aforament amb el local que tenim haurà de ser unes 30 persones, tenint en compte que 30 persones de públic, tinguent en compte que els visitants al venir potser de lluny no portaran massa gent, és la gent que hi podrà assistir, entre 30 i 40 persones. Mm-hmm. Doncs Jaume Muntada, president del tenis taula tramuntana, esperem que tingueu molta sort i que puguem dir que el tenis taula tramuntana s'ha classificat per disputar la fase d'ascens el pròxim mes de juny a Antequera. Esperem-ho, moltes gràcies. Moltes gràcies.
Moltes gràcies per atendre'ns. Doncs avui, nosaltres que parlem d'aquest tenis taula tramuntana i de la fase d'ascens que organitzarà aquest proper cap de setmana, posem punt i final a la nostra edició d'avui. Arribem ja al punt horari de 2:15 del vespre i nosaltres que tanquem ja el programa. Rebin cordials salutacions de qui els ha acompanyat des del punt horari de les 9 del vespre fins ara mateix. Un servidor, Dani Pagès. Nosaltres hi tornem el proper dilluns a partir de les 8 del vespre per repassar tots els partits i tot el que hem tingut durant aquest cap de setmana. Des de Ràdio Vila Sacra, Dani Pagès i tot l'esport.